Fa uns dies parlàvem del clapping i us deia que actualment no és una tècnica que fem servir habitualment en fisioteràpia respiratòria i hi ha diverses raons. Una d'elles és que amb nadons les percussions fortes podrien arribar a provocar broncoespasme, en persones adultes amb ossos fràgils podien arribar a provocar fractures costals i, a més, hem vist que hi ha altres maneres més efectives de mobilitzar millor aquest moc que no pas amb aquestes percussions, que perquè fossin realment efectives necessitaríem una freqüència i una vibració molt més intensa que no pas la que podem arribar a aconseguir amb les nostres mans. Això no vol dir que no tingués un sentit quan va sortir com a tècnica per drenar, perquè potser abans no hi havia res més que això, però el que també s'ha anat veient és que potser també era efectiu més que per la percussió en si, pel fet que canviaven els pacients de posició i també per com demanaven que respiressin els pacients mentre els hi fèiem. En qualsevol cas, no estic dient que malament qui ho ha fet en el passat, simplement dic que hi ha maneres molt més efectives, respectuoses i autònomes de treure aquests mocs de pulmó quan en tenim un excés. Salut i inspira!